segurament són uns dels moments més interessants que he pogut viure en la meva vida política i que estem vivint com a Partit Socialista en la nostra vida política. Estem en un moment en què el Partit Federal, el PSOE, com ja ha explicat molt bé el Francesc Vallès, té receptes per sortir de la recessió econòmica, no? Però sobretot s'encamina, com s'ha demostrat en aquest congrés, que Espanya d'una vegada accepti tothom la diversitat, la pluralitat, la pluriculturalitat, el plurilingüisme, l'Espanya diversa. En aquests 3 anys, fins al proper congrés, us assegurem que treballarem perquè nosaltres des del PSC considerem que som una peça clau perquè el Partit Federal assumeixi aquests postulats que en aquest congrés s'han fet molt presents. Penso que en aquests propers 3 anys s'acabarà de consolidar aquesta concepció d'Espanya, que els socialistes tenim la responsabilitat que sigui assumida per tothom. Nosaltres ja l'assumim, el Partit Federal ha demostrat que també, però ara tenim el repte que això cali en el conjunt de la societat espanyola. El Partit Popular ha demostrat durant aquests anys, no només mentre ha estat fent oposició, sinó ja quan estava en el govern, que la seva concepció d'Espanya és l'Espanya del passat, l'Espanya única on la diversitat no era possible. I encara era. Hem vist aquests dies com en aquest manifest que propugna, que firmen els seus dirigents, que pretén crear la divisió lingüística, això no es fa més que sota aquesta concepció unitària, única i que no reconeix la pluralitat. Doncs bé, estem segurs que aquests propers 3 anys també seran claus en aquesta direcció. Des d'aquest punt de vista també treballarem en el Comitè Federal, que com ja ha dit el Francesc, és l'òrgan màxim de direcció entre congressos del Partit Federal Socialista.